Avui en dia necessitem recordar el vostre exemple, l'exemple dels Premis Nobel de la Pau, més que mai. Recordar que, malgrat els reptes que tenim per endavant són enormes, tenim la capacitat de construir solucions. No serà fàcil, ni es podrà fer d'un dia per l'altre, però ho podem fer. Tenim davant nostra una crisi de dimensions catastròfiques, les conseqüències humanitàries de la qual són encara difícils de quantificar. Ara mateix hi ha 60 milions de persones refugiades o que sol·liciten refugi, millor dit, a causa de guerres, conflictes, persecucions o violacions sistemàtiques dels drets humans, com les que es produeixen a Síria, a la República Centreafricana o a Somàlia. Estem davant la major crisi de refugiats des de la Segona Guerra Mundial i no podem romandre de braços creuats. Per tant, agraïm des de la ciutat de Barcelona que aquesta trobada de Premis Nobel de la Pau hagi volgut centrar les seves reflexions al voltant d'aquesta crisi. Com deia, no podem romandre de braços creuats davant les imatges vergonyants que ens arriben cada dia des de l'illa de Lesbos, des del nostre mar, la Mediterrània, on la mort s'apodera de les seves platges. Nens, nenes, cada setmana, homes, dones, grans, petits, de tots orígens, morim a les platges de la nostra mar. No podem romandre tampoc de braços creuats davant els milers de persones que creuen les carreteres d'Europa en condicions inhumanes, sotmeses a la brutalitat i manca de sensibilitat d'uns estats que semblen no tenir altre objectiu que endurir la seva travessia. A Europa ens estem jugant la nostra credibilitat com a projecte polític i de futur. Si no som capaces de prendre partit, si continuem mirant a un altre costat, ens convertim en corresponsables. Per aquest motiu, és més important que mai exigir als estats que compleixin les normes de dret humanitari més elemental i obrin les fronteres garantint l'asil de la població refugiada. No és caritat, és una obligació moral i política. És necessària que s'obri una via segura i legal perquè les persones no es llencin literalment al mar arriscant la seva vida. Una sola persona pot fer poc davant de crisis d'aquesta magnitud. Però moltes persones juntes poden fer que els canvis siguin realitat. Per aquest motiu, és molt important que les ciutats ens coordinem. Allí on els estats fracassen o miren cap a una altra banda, les ciutats hem de fer un pas endavant i aportar solucions. Per aquest motiu, estem treballant per crear una xarxa de ciutats refugi que serveixi per donar acollida a la població and save Europe from the indignity that some states are leading it towards. Our city, Barcelona, el respecte, el diàleg, però també la fermesa i l'inconformisme davant de les injustícies. Som la ciutat que no va dubtar en aixecar la veu davant de les guerres, com les manifestacions massives contra la guerra d'Iraq el 2003. La ciutat que s'ha expressat múltiples vegades a favor d'erradicar el patiment humà i les grans desigualtats socials, que s'ha mobilitzat pel 07 a cooperació, que s'ha mobilitzat per aturar els desnonaments de milers de famílies vulnerables. I en aquest sentit vull fer una especial menció avui aquí a la gent de Barcelona, als veïns i les veïnes anònimes que han sabut respondre i estar a l'alçada del moment, moltes vegades, massa sovint, avançant-se a les seves institucions. Des de l'Ajuntament de Barcelona hem apostat fermament i de forma decidida per un model social a favor de la resolució pacífica dels conflictes, la justícia i el foment de la cultura de la pau. Serveixi com a exemple el que hem anunciat recentment, el Pla Barcelona Ciutat Refugi, destinat a reforçar les capacitats de Barcelona per acollir persones refugiades, sempre treballant en col·laboració amb les entitats que es dediquen a l'asil.
El suport de l'Ajuntament a la crisi dels refugiats, no obstant, va molt més enllà de la preparació de la ciutat i el suport a la onada solidària tan generosa de la ciutadania. L'Ajuntament assumeix també la seva responsabilitat de cara a fer incidència sobre les polítiques de refugi a nivell estatal i de la Unió Europea perquè estiguin a l'alçada del repte. Així mateix, creiem que la solució dels conflictes armats arreu del món requereixen de solucions integrals i profundes, on la diplomàcia, el desenvolupament i la solidaritat internacional en siguin els veritables protagonistes. L'Ajuntament aposta per aquests models integrals amb iniciatives com ara el Centre de Recursos Internacional per la Pau de Barcelona, un programa del propi Ajuntament que promou la formació d'experts d'arreu del món en diverses àrees especialitzades relatives a l'acció humanitària, la gestió de crisis i la construcció de la pau. Abans d'acabar, no voldria per això, malgrat que evidentment havia de centrar la intervenció en la qüestió dels refugiats, que com deien és la principal crisi humanitària de les darreres dècades, però no voldria acabar sense fer tres breus mencions a casa nostra. Perquè la qüestió de la pau i, per tant, d'erradicar la violència és una qüestió cultural, és una qüestió de valors, és una qüestió, per tant, també del dia a dia, de les pràctiques quotidianes. Ara mateix a Catalunya vivim un moment històric, complex però també apassionant, de gran debat polític, com s'ha pogut veure al Parlament aquests dies. Milions de persones s'han manifestat aquests anys de forma pacífica, exemplar, reivindicant un dret fonamental, el dret a decidir, el dret a la sobirania, a ser reconeguts com a subjecte, com a poble, com a comunitat. Malauradament, ens hem trobat davant d'aquestes mobilitzacions pacífiques, exemplars, massives, de la ciutadania, més enllà de cap partit, de cap institució, malauradament, ens hem trobat un govern de l'Estat immobilista que no ha volgut escoltar, que no ha volgut dialogar, que ha recorregut a la politització de tribunals i al llenguatge de l'amenaça. Aquest no és el camí i volem aprofitar també aquesta ocasió tan pertinent per reclamar un cop més diàleg. Volem diàleg. A Catalunya i a Espanya també necessitem justícia social, un element fonamental per la pau. Les polítiques d'austeritat que venen d'Europa, les retallades de drets socials, així com la corrupció, generen desigualtat, generen patiment, generen desafecció democràtica. I això tampoc és base per la pau. Si volem cultura de la pau, hem de tenir com a objectiu prioritari la lluita contra la desigualtat, la lluita per la justícia social. I finalment, em sembla obligatori fer esment a una violència estructural, terriblement quotidiana, que està generant centenars d'assassinats en els darrers anys a casa nostra i milers de persones agredides, que amenaça ni més ni menys que la meitat de la població, les dones. Estem assistint a un feminicidi davant d'una passivitat de les institucions, especialment de l'estatal, un cop més vergonyant. Si els assassinats que s'estan produint, que no es moren, que les maten, si els assassinats de dones per només el fet de ser dones, si els milers d'agressions que s'estan produint es produïssin, per exemple, en homes electes, el país estaria, totes les institucions, tots els recursos estarien mobilitzats. També aquí volem reclamar la cultura de la pau, del diàleg, de l'empatia, però també, com deia, del compromís i de la fermesa per erradicar la violència contra les dones. Barcelona s'implica en la pau i com nosaltres hi ha moltes més ciutats del món, afortunadament, i milers, milions de persones en el món que creuen en aquests valors. Afortunadament, la bona notícia és que no estem sols. En un moment on veiem com el món es fractura, com els estats massa sovint s'enfronten, les ciutats hem de mostrar la nostra capacitat d'enteniment, d'agermanament, de vida quotidiana fraterna. Per aquest motiu, vull acabar el meu discurs fent una crida als caps d'estat. Surtin del seu immobilisme, escoltin el clam democràtic, generin ponts de diàleg, perquè només així serem capaces de construir un món més just, més dialogant, un món en pau.